Recepta: lasanya a la bolonyesa sense gluten. Sky ens ensenya a cuinar una recepta de lasanya a la bolonyesa sense gluten. Que bé quan entres a casa i sents l'olor sortint del forn d'una lasanya a la bolonyesa, i millor si és sense gluten. I si la voleu fer vegetariana, mireu a l'enllaç d'entrades relacionades, que trobareu la versió de lasanya vegetariana sense gluten --accent-circumflex-accent-circumflex sense gluten, sense lactosa, sense fruits ssfgits, sense cibada fgida, sense sèsam fgit, sense soja fgida, sense llvt fgit, sense oli de palma, sense blat. Temps de preparació, 45 minuts. Temps de cocció, 20 minuts. Temps empleat, 1 hora i 5 minuts. Número de comensals, 4. Temporada de l'any, tot l'any. Dificultat, molt fàcil. Tipus de cuina, mediterrània, italiana. Categoria del plat, plat principal, dinar, sopar. Ingredients: 350 g lasanya, 40 g farina, 500 llet, 40 g de mantega, un pessic de sal, un pessic de pebre blanc, una mica de nou moscada acabada de moldre, una mica d'oli d'oliva verge extra, 200 g de carn picada mixta, un 2 got de vi negre, 400 g de salsa de tomàquet, 50 g de bolets secs, un manat d'herbes fresques, un tija d'api, un pastanaga, un 2 ceba, una mica de formatge parmesà ratllat, passes. Pas 1. Poseu a coure la llet. Pas 2. Remenar en una altra cassola la farina amb la mantega fosa i anar afegint lentament la llet calenta i deixar coure a foc lent. Pas 3. Finalment afegir sal, pebre i nou moscada. Pas 4. Piqueu la ceba, la pastanaga i la tija d'api i ofegueu-la en oli calent. Afegir la carn picada i daurar-la. Pas 5. Desglaçar amb un 2 got de vi negre i a continuació afegir el puré de tomàquet, els bolets remullats i ben escorreguts i les herbes fresques. Pas 6. Salpebre-ho i deixa-ho bullir a foc lent durant una hora. Pas 7. Per a la lasanya, posar una mica de ragú i salsa al fons d'un pirex, posar una làmina de lasanya i a sobre el ragú i salsa beixamel i després anar repetint fins arribar a una cinquena làmina. Pas 8. Afegir molt formatge parmesà sobre la darrera làmina de lasanya. Finalment, fiqueu-la al forn preescalfat a 180 graus durant 20 minuts. Pas 9. Servir. Una recepta de Sky, a biofarma.es.